Avui parlarem sobre el trastorn d'estrès posttraumàtic. El trastorn d'estrès posttraumàtic es defineix per tota una sèrie de símptomes que poden ser emocionals, físics i de malestar psicològics desencadenats per un trauma. I què és un trauma? Un trauma és un xoc emocional que l'aparell psíquic no pot assimilar, no pot metabolitzar, no pot simbolitzar. És com si fos un excés que l'aparell psíquic no dona per agafar-ho tot. I com a conseqüència d'aquest excés es produeix un dany psicològic. El trauma pot ser produït per un esdeveniment sobtat, únic, inesperat, per exemple, un accident, una mort, una agressió, per exemple, una violació, o per esdeveniments sostinguts amb el temps. Abusos, per exemple, el que ha passat fa uns anys amb el Covid pot ser un cas de produir estrès posttraumàtics de manera amb esdeveniments sostinguts, però sempre, tant si és únic com si és sostingut, aquest trauma sempre produeix la vivència subjectiva d'estar amenaçat i en perill. Els efectes d'aquest trauma poden ser experimentats de forma aguda, immediata, però també diferida, crònica, no immediatament després del trauma, sinó temps després, que poden ser setmanes, poden ser mesos o poden ser anys. En quant als símptomes, aquests poden ser diversos i variar molt amb el temps. Els més típics són la por, el nerviosisme, l'ansietat, un estat d'alerta permanent, quan no hi ha cap causa perquè un tingui que estar alerta, un està sempre com visquent una espècie de perill imaginari, pensaments recurrents intrusius sobre el trauma, flashbacks, que són una forma de reviure com si fossin fotos o vídeos de la situació traumàtica, malsons, tristesa, i també conductes evitatives, pot ser també anestèsia emocional o dissociació. En tots els casos, el tractament s'ha d'ajustar a les necessitats i particularitats de cada persona. Per tant, podem entendre la teràpia com una oportunitat per reconstruir, metabolitzar i reubicar el trauma en l'aparell psicològic, millorar, òbviament, els símptomes i també canviar la percepció habitualment negativa que les persones amb trastorn d'estrès posttraumàtic tenen sobre si mateixes. Gràcies.